Dia 19. Resolem problemes de selectivitat. Exercici 6. Considereu la funció x a la 3 partit x menys 2. Apartat A. Estudieu si té punts crítics i, en cas que en tingui, justifiqueu de quin tipus són. Determineu també quins són els intervals de creixement i decreixement de la funció. Apartat B. Comproveu que l'equació f de x igual a 0 té una única solució en l'interval menys 2, 1. El primer apartat ens demana que calculem els punts crítics d'aquesta funció i els intervals de creixement i de decreixement. Per tant, hem de començar calculant la derivada. La derivada d'una divisió és la derivada del de dalt, 3x al quadrat, per el de baix sense derivar, menys el de dalt sense derivar pel de baix derivat. I a baix, el de baix al quadrat. Si això ho simplifiquem, tenim 3x a la 3 menys 6x al quadrat menys x a la 3. I per tant la derivada acaba sent 2x a la 3 menys 6x a la 2. Sí, si traiem factor comú, si això ho igualem a 0, la part de baix s'elimina i, per tant, ens queda 2x a la 3 menys 6x a la 2 és igual a 0. I ara traiem factor comú. El 2 es pot treure i l'x a la 2 també es pot treure. Per tant, aquí ens quedarà x i aquí un 3. Aquí obtenim un resultat que és x igual a 0 i aquí obtenim un altre resultat que x igual a 3, perquè així aquesta multiplicació dona 0. Per tant, tenim dos punts crítics, a x igual a 2 i a x igual a 3. Ara hem de calcular si aquests punts són màxims, mínims o punts d'inflexió. Comencem pel 0. Fem la derivada a menys 1. Si posem el menys 1 aquí, això dona positiu, això serà negatiu i a sota serà positiu, per tant la derivada serà negativa. Què vol dir? Que menys 1 anirà cap avall. Si fem ara la derivada a 1, veiem doncs, que també serà negatiu perquè el de baix és positiu sempre que està al quadrat, això és positiu perquè està al quadrat, però això dona negatiu. Per tant, podem dir que és un punt d'inflexió, perquè baixa, s'aturarà del 0 i tornarà a baixar. Què passarà al 3? Hem de vigilar perquè aquí ens indica que a x igual a 2 hi ha una asímptota vertical, perquè no hi ha domini. Llavors hem de vigilar de posar un número abans del 2. Per tant, posarem la derivada a 2,5 i la derivada a 4. Aquí sí que podem fer el 4. Llavors, el que ens indica com funciona és això, perquè tota la resta és positiu. Llavors, en aquest cas serà negatiu i en aquest cas positiu. Per tant, en el 3 primer baixarà i després pujarà. Per tant, hi haurà un mínim. Sí, perquè fa els intervals de creixement, ja ho hem anat estudiant, decreix des del menys infinit fins al 0 i del 0 fins al 2. Sí? Vigilem que aquí hi ha aquesta asímptota. I creix des del 2 fins el 2 fins al 3 seguirà decreixent, però hem de separar-ho perquè hi ha una asímptota, i des del 3 fins a l'infinit creixerà perquè és després del mínim i pujarà cap amunt. El segon apartat ens demana si hi ha algun punt entre el menys 2 i l'1 que la funció toqui amb l'eix x, és a dir, que hi hagi una solució. Per calcular això hem d'utilitzar el teorema de Bolzano, que diu que si la funció és contínua en un interval, si hi ha als extrems els resultats de la funció són un positiu i l'altre negatiu, la funció passa per l'eix. En aquest cas, aquesta funció no és contínua en tots els números reals, perquè al número 2 hi ha una asímptota vertical, perquè no hi ha domini, però aquí no hi és el número 2, és a dir, en aquest interval això no està inclòs. Per tant, podem utilitzar igualment el teorema de Bolzano. Per tant, col·loquem la funció a menys 2, col·loquem la funció a 1 i les calculem. Això serà menys 8 entre menys 4 i això serà 1 entre menys 1. Per tant, menys 1 i 2. Veiem, doncs, que canvia de signe, per tant, a la funció
si aquí tenim el menys 2 i aquí tenim l'1, segur que hi haurà algun punt que tocarà amb l'eix X. Demà, un problema de matrius.